Avui a Culinaris, còctel de cava. Hola, bones! Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients. Angostura, sucre, una cirera confitada, brandy i cava. Comencem la recepta. En una copa, poder ser ben freda, de congelador, posem una culleradeta de sucre. Jo en aquest cas faig servir sucre blanc. A continuació, posem l'angostura, que és un preparat molt especiat amb un gust molt potent. Simplement un parell de gotetes, no us passeu perquè si no quedaria massa dominat el gust. A continuació afegim el brandy, pot ser també conyac. Per acabar posem el cava ben fred, si voleu també podeu fer servir xampany, però jo evidentment us recomano que feu servir producte català. No cal remenar-ho perquè el teniu bombolla si no s'esbravaria i simplement al tirar-ho ja queda barrejat. Decorem amb una cirera confitada punxada amb un escuradents de plàstic i ja ho podem servir. Aquí el teniu, el còctel de cava, una beguda molt refrescant, passa molt bé, està molt equilibrat, l'angostura li dona un puntet així amargant que queda molt bé, no us passeu per això, espero que el feu, que el disfruteu i bon profit culinaris!